Conscients que en els últims temps han proliferat les sol·licituds de permisos per part de diverses corporacions multinacionals per tal de fer prospeccions d'hidrocarburs no convencionals, tant del govern d'Espanya com de la Generalitat, conscients que la tramitació i formalització d'aquestes sol·licituds no han tingut en compte ni informar les corporacions locals, ni tan sols les directament afectades en el seu territori, ni tampoc a la població en general, conscients que el possible mètode d'explotació que s'utilitza per a la investigació i l'extracció d'aquests hidrocarburs és l'anomenat de fractura hidràulica o fracking, mètode enormement agressiu pel territori, conscients que la probable despesa d'aigua que exigeixen aquestes activitats és absolutament inadmissible per als nostres municipis i el nostre territori, en els quals aquest és un bé limitat i cada dia més preuat. Conscients d'una més que probable contaminació dels aqüífers amb compostos químics directament filtrats dels treballs d'exploració i explotació, conscients que les perforacions i la fractura de les roques poden causar moviments sísmics, conscients de que podria produir-se una alteració paisatgística deguda a la proliferació de pous d'extracció amb tota la infraestructura que suposa d'instal·lacions, emmagatzematge i tràfic, podríem malmetre el nostre mosaic agrari i forestal. Només us volia comentar que nosaltres, no només som nosaltres el poble, sinó nosaltres treballem a nivell de Catalunya. La guerra o la lluita no només és de Ridaura, afecta 80 municipis de tot Catalunya i us volíem dir només quatre paraules. Nosaltres som persones de seny, per això ens hem posicionat contra el fracking, desitgem i esperem que vostès facin el mateix i es posicionin en contra del fracking i declarin el municipi lliure de fracking. Res més, moltes gràcies. Jo no sé si no ha arribat la informació o potser no hi havia prou càmeres o què, però en el ple del 20 de desembre, ho dic sobretot per l'última intervenció, en el ple del 20 de desembre passat, del 2012, tots els grups municipals representats a l'Ajuntament per unanimitat, inclòs el Partit Popular, avui no hi podrà ser, i per tant aquí tenim ja un petit entrebanc, tots els grups per unanimitat vam aprovar la declaració demanant una moratòria del fracking. Evidentment estem completament a favor de tornar-ho a aprovar, però ens sembla una mica redundant. De totes maneres, encara que no hi sigui el representant del PP, entenem que es pot mantenir la unanimitat que vam manifestar el 20 de desembre. Bé, des de Plataforma per Catalunya sempre hi estarem a favor de la defensa de l'equilibri mediambiental. Si l'exposició de motius que ens fan en aquesta moció són certs, no ho poso en dubte, no crec que hi hagi ningú, que hi hagi cap argumentació racional per oposar-se a aquesta moció. Per molt petroli que es trobés a Olot i comarca, que això sí que potser faria canviar l'opinió d'algú. Nosaltres, com som un partit transversal i ens sumem a les bones causes, vinguin de la dreta o de l'esquerra, no som d'aquests que, perquè presenta una moció Plataforma per Catalunya, doncs ja s'hi oposen frontalment, dit sigui de pas, i encara que ens costi coincidir amb la CUP, doncs votarem a favor d'aquesta moció. I una recomanació final, si m'ho permeten, per la representant de la Plataforma Antifracking. Tenen tota la raó en la seva lluita i en la seva causa. No es deixin manipular per ningú. Fa escassos dies vam aprovar un acord en aquest ple municipal, votant a favor tots els grups polítics representants de l'Ajuntament d'Olot. També fa més dies vam aprovar un altre similar en el Consell Comarcal, i en tot cas no tampoc entenem massa ara aquesta oportunitat de la CUP de presentar una moció aquí a l'Ajuntament d'Olot, en el ple de l'Ajuntament d'Olot, malgrat té tot el dret de fer-ho. A mi em sap greu que la CUP presenti una moció en aquest sentit i no el presenti la Plataforma Antifracking de Ridaura, que és una plataforma que ha sortit de la gent del poble i de la gent de la comarca i que treballen d'una forma solidària, d'una forma intensa, i per tant jo penso que en tot cas aquesta moció l'havia de presentar en aquest cas a la mateixa plataforma. Jo entenc que les coses s'han de fer en aquest sentit. Estem totalment d'acord amb la
amb la moció. A més, el nostre grup des del principi està treballant, el grup municipal socialista i també l'agrupació del PSC a la comarca de la Garrotxa i a la ciutat d'Olot, està treballant intensament en aquesta plataforma, i tenim representants, i a més els nostres representants polítics, com ja vaig dir en el ple, han treballat justament per presentar propostes en el Parlament de Catalunya, en el Parlament de l'Estat, i aprofito avui en el ple per dir que properament vindrà també l'eurodiputat senyor Raimon Obiols, geòleg de formació, que també s'ha interessat per poder treballar des d'aquesta disciplina, per poder recollir les propostes de la gent de Ridaura, la gent antifracking, i també estarà properament aquest mes de març aquí a Olot i a Ridaura per treballar aquests temes i portar-los lògicament al Parlament Europeu, que és on també s'han de discutir aquestes qüestions. Jo penso que se n'ha parlat tant i tant del fracking que està tot dit, i ho faré ben breu perquè no hi hagi cap equívoc. Vull dir, la fracturació hidràulica queda demostrat que comporta riscos, la nostra prioritat són les persones, el medi, la ciutat on vivim, la comarca, per tant implica que no ho volem a casa, i senzillament no volem fracking a casa, i com que la saviesa popular diu que no ho vulguis, o que no vulguis per tu, no ho vulguis per ningú, ens sentim molt, molt còmodes, doncs, votant doncs, que aquest no volem per casa, doncs tampoc ho volem a casa dels nostres veïns, i em penso que amb això quedaria molt, molt ben resumida la nostra posició. Vots a favor de la moció presentada per la CUP en relació a declarar el municipi de Olot lliure de fracking. Vots a favor? Bé, el donaríem aprovat per unanimitat, com ja va passar en el mes de desembre.